El càncer de mama requereix un abordatge des de diferents vessants i intervenim molts professionals de diversos serveis assistencials. Cal que tots estem el més coordinats possible per oferir la millor atenció a les nostres pacients i per això a Sant Pau tenim una unitat funcional de patologia mamària amb un caràcter multidisciplinari que permet fer més àgil i ràpid tot el procés diagnòstic i de tractament amb el guany que això suposa per les pacients. El càncer de mama, malauradament, és una malaltia molt prevalent. Qui no té una tieta, té una cosina, una germana o algú que pateix la malaltia. Gràcies a això, la conscienciació pel que fa a la prevenció de les proves de cribatge és molt alta i quelcom molt important, ja que quan abans es detecti el càncer de mama, millor són el pronòstic i la supervivència de les pacients. En l'àmbit del càncer de mama estem fent molta recerca. Els tractaments actuals no tenen res a veure amb les teràpies de fa 5 anys i no diguem amb les de fa 20 anys. Per això és important que tots els professionals implicats en l'abordatge del càncer de mama treballem junts amb unitats funcionals com la de Sant Pau per assimilar aquests avenços i oferir el millor abordatge a cada pacient.